Quan la coral cantarà una cançó, d'homenatge. Avui, més que una persona, és a tot una empresa, Toni Pons, que va començar més avall de casa, al carrer Catalunya, llavors se'n va anar a Can Lluís, llavors se'n va anar aquí baix a les Joies, a Cal Ferrer, va arribar a Santa Eugènia, i ara, a dia d'avui, estan situats allà. Allà a la vora de... Ha treballat això a la vora de casa, perquè jo, com que treballo allà al costat seu, doncs, per tant, els veig cada dia. Aleshores, per què ho fem, això? Bé, em sembla que Toni Pons, de sempre, ha fet emblema, de sempre, ha tret per endavant el que és el fet de ser d'Osor. I, per tant, com a osorencs, com a osorenca, que és la que vols també, doncs, sobretot, agrair-vos que facin tant d'emblema del nostre poble i donar-vos les gràcies perquè és la manera de donar a conèixer el poble. Costa molt un poble petit com el nostre de donar-lo a conèixer. I ells ho estan fent. Llavors, no sé si els farem un petit homenatge, una cosa molt senzilla, ja sabeu que som petits i som senzills, som humils, però estimem molt la nostra gent, i per tant, els farem un petit homenatge, i si volen agafar el micro, i és que quan l'agafo soc perillós, ja ho sabeu, eh? Llavors, no sé si, Joan, si vols fer-los alguna cosa, una mica de paraula. És que jo estic cansat, no us penseu, eh? Això no està bé per vista, però bé, s'ha de descansar. Se li ha de donar les gràcies a aquesta gent que ens ha ballat al Vall del Ciri perquè aquest any aquí hem trobat un problema. Mireu, i jo veieu, han dit que són els veterans. I amb ells els hi farem un petit homenatge, però ara ho veurem. I els hi diuen una petita entrega de temps. Un detallet. Sons petits, com diu en Fèlix. Bé, no, com que no ho tenia preparat, val més que comencem, que passin. Això i continuem. Sapigueu una mica que és l'emblema, és el que vam fer l'any passat. I si no vaig errat, em sembla la coral, si no m'enganya, també va cap aquí. L'emblema és Toni Pons, d'Osor, al món. Tenim aquí, ens acompanya en Toni, ens acompanya la Dolors, ens acompanya en Jordi, ens acompanya en Quim, la Rosa, en Nando, que jo li he dit que havia de ser aquí, no sé, i no li veig ara. Ah, sí, ara el veig. Un de tots s'han posat en Nando, eh? Que quan Toni Pons va marxar d'Osor, va mantenir una base de treballadors que eren d'Osor. I això no és fàcil, perquè, esclar, despassar-se d'Osor a Girona no era fàcil. I tanmateix, Toni Pons ho va fer. I tot i anar a Santa Eugènia, va continuar tenint els treballadors que tenia aquí a Osor. I això, avui dia, és una cosa que s'ha de veure moltíssim, perquè no és fàcil. I és mica per això que també els hi fem, perquè tenim aquí en Quim, tenim la Rosa, tenim en Nando, ens falta en Miquel, ens falta la Pilar, que són gent d'Osor que treballen encara a dia d'avui a Toni Pons, excepte els que s'han jubilat, clar. Per tant, Toni, Jordi, Dolors, moltes gràcies, una forta abraçada i si voleu agafar el micro és vostre. Bona tarda. No sé si cal micro, perquè tinc una veu molt potent. Tinc un problema d'orella i crido molt. Bé, moltes gràcies per les paraules que has dit. M'agrada que feu això a Toni Pons perquè de vegades aquesta marca la vaig haver de posar perquè hi havia maneres de poder aconseguir una marca que pogués registrar. I el personalisme no m'ha agradat mai. Aleshores, va anar buscant, va haver de sortir això. I llavors, què és Toni Pons? Toni Pons no és res més que un grapat de gent, una bona gent, que és una condició indispensable per poder fer quelcom, que hem treballat per un tema que ve d'enrere, ve del pare, ve de l'avi, després va obrir el Dolors i jo, després ara hi ha en Jordi, i llavors aquí no és difícil mantenir l'essència de Toni Pons, d'Osor. Jo quan era molt jove, m'agradava, els meus ídols eren en Llach, en Raimond i en Pi de la Serra. Hi havia una cançó d'en Raimond, que me l'he fet meva, que deia
qui perd els orígens perd identitat. I això jo crec que ens va ajudar molt a mica en mica a fer un treball ben fet, no grans coses, a anar fent. I on està la mare de tot això? Les persones. Les empreses, què fem? Espardenyes, micros, el que sigui. El que marca són les persones. I amb això porto 48 anys i he tingut molta sort que les persones són les que m'han ajudat. I USO l'he portat tota la vida al cor. És l'essència. Sempre diguem que som emigrants de luxe. Jo dic que hem de ser molt conscients i molt respectuosos dels emigrants, perquè nosaltres, malauradament, hem hagut de marxar molt d'USO. Jo recordo els anys 60, quan la mare em deia, ara se'n van els de Can Mí, ara se'n van els tals. Però hem tingut la sort de poder marxar molt a prop, perquè realment a USO són molta gent, et troba gent a per tot. I llavors, amb aquesta cançó d'en Raymond, sempre m'he portat USO al cor. A més, és allò de que USO és un espai molt bonic, però és una manera de ser. Estem a prop de la civilització, del benestar i tot això, però també som un poble molt petit, on ens trobàvem el cafè, el futbol i tot això, i tot era molt humil, molt senzill, no hi havia diferències, tant li feia si és aquella persona que de vegades sortia de Can Giro i no s'aguantava per arribar a casa seu, que era una situació trista, perquè aquella persona no tenia res més, no? Vull dir, és una manera de ser. Per tant, moltes i moltes gràcies. Us explicaré una petita anècdota d'USO, el bonic que és, i de lo que nosaltres parlem d'USO. Una vegada el distribuïdor d'Austràlia em ve allà i em diu, ostres, USO és molt i molt maco. I dic, sí home, és molt maco, però vaig quedar una mica així, perquè... I m'ensenya una web del client que havia agafat internet i havia trobat USO, aquesta vall, aquestes muntanyes tan maques, i també hi havia posat l'USO de l'Adriàtic. I esclar, diu, és que això no ho he vist mai, no? La fantasitat d'aquests boscos i l'Adriàtic, no? Escolteu-me, moltes gràcies i fins sempre. Aprofitarem per donar-los un petit consell, perquè encara ja sé que porteu el sol al cor, però amb aquests dos de sol, que és el Ball del Cid, i l'altre és l'Ajuntament. Ah! Els hem dit, hem portat, i amb ella... Bona tarda a tothom. No tinc res més que dir, perquè la meva germà ja l'ha dit tot. Jo només us agraeixo molt i estic molt contenta d'estar aquí, que és el meu poble, i us agraeixo molt el que esteu fent ara per nosaltres. Estic recordant el meu pare, dona, m'has de plorar. Estic recordant el meu pare, que va ser el fundador de Toni Pons, el meu germà, que està fent tot el que pot i ha fet molt per l'empresa, i ara el seu relleu és el meu nebot i esperem que ho faci tan bé com tots i que l'empresa no deixi d'anar endavant. Vinga, moltes gràcies a tots. A mi això de parlar en públic no m'agrada gaire.
Molt bé, ja veieu que el Dolors no s'emociona i no, no. La que agafa el micro n'hi ha que agafar, a mi ens agafem confiança, i n'hi ha que quan agafen el micro, doncs no en donen. Senzillament, gràcies per ser aquí, i ara el que farem és ballar en honor vostre, en honor d'ells. Ah, perdó, sí, és veritat, ja. Bueno, després, ara primer de tot, és que clar, ja us he dit, jo fer de capellà i de nubi costa una mica, eh? Primer de tot, la Coral Rosó, com sempre, ha preparat una cançó. Per cert, necessiten la vostra col·laboració. Per tant, quan la directora us digui que hi heu d'ajudar, hi heu d'ajudar. Està entès, no? Doncs va, Coral, quan vulgueu. Ja no juguen
d'Urza, d'Urza, d'Urza a tot el món. D'Urza, d'Urza, d'Urza a tot el món. Yeah.